Voleu saber com tenia a l'aula coses com aquesta? O aquesta? O aquesta? O aquesta? O aquesta? O voleu saber com des de l'aula podem visitar llocs com aquest? O aquest? O aquest? Soc l'Albert Bretxa, benvinguts al canal del Llapis Punter. Avui us presento una aplicació que es diu Expeditions i ens permet treballar amb realitat virtual o realitat augmentada dins l'aula o des de qualsevol lloc. L'únic que necessitem és una tauleta, un mòbil o un dispositiu similar. Amb la realitat augmentada podem, per exemple, si estem treballant al sistema digestiu, tenir un sistema digestiu en 3 dimensions dins l'aula, amb el qual els alumnes hi poden interactuar, s'hi poden apropar, es poden allunyar, poden veure les parts diferenciades. Per altra banda, amb la realitat virtual el que podem fer és visitar virtualment molts espais de la Terra, molts edificis, molts monuments, molts museus o fins i tot podem anar sota el mar o a l'espai. Tant la realitat virtual com la realitat augmentada són pedagògicament molt potents pels nostres alumnes perquè permeten que treballin tot allò que estem fent a l'aula d'una manera molt més pràctica, d'una manera molt més vivencial, d'una manera molt més dinàmica. No cal veure les fotos en un llibre de text o en una foto d'internet, sinó que podem interactuar amb l'objecte. L'aplicació és gratuïta, està disponible tant amb Android com iOS, és fàcil, és intuïtiva, us deixo l'enllaç de descàrrega per aquí baix i si voleu saber com funciona us explico en pocs minuts. Som-hi! Bé, ja som dins la tauleta, la primera cosa que hem de fer, evidentment, és obrir l'aplicació. Quan l'obrim ens trobem un menú com aquest. Fixem-nos que a la part de dalt tenim un cercador, des d'on podem fer cerques. També podem fer cerques amb alguna de les etiquetes que ell ens proposa. Podem veure les opcions que tenim amb realitat virtual. O podem veure les opcions que tenim amb realitat augmentada. Quan hi ha una que ens interessa, simplement el que hem de fer és seleccionar-la i dir-li que es la descarregui. Jo prèviament ja m'he descarregat diferents entorns, diferents escenes, les tenim totes guardades de la part de col·lecció, juntament amb la que m'acabo de descarregar ara mateix, que és aquesta. Us en presento algunes. Comencem amb una de les més resolutives i atractives pels alumnes, com són els dinosaures. Simplement el que hem de fer és seleccionar-la, dir-li mostra en realitat augmentada, en aquest punt ens obre la càmera, ara estem al menjador de casa meva, ens demana que moguem el telèfon per l'espai on volem que aparegui l'objecte, i cliquem i ja ens ha col·locat el dinosaure. Fixeu-vos que ens hi podem apropar, fixeu-vos el nivell de detall, fixeu-vos que aquí tenim una opció per veure una petita descripció i quan ja l'hem vist, simplement desplacem a la dreta i ens carrega un nou dinosaure. Bé, quan ja hem vist el que volem, tanquem amb la creu i carreguem una nova escena. Seleccionem, li diem mostra en realitat augmentada. Fixeu-vos que ens hi podem apropar. Brutal perquè en aquest cas tenim un crani de més d'1 metre de tamany que se'ns obre i ens tanca, podem veure totes les parts del crani. Anem a veure un altre. Per exemple, aquest que m'he descarregat prèviament, el del sistema auditiu. Ens mostra una orella per fora. Fins ara hem vist el que és la realitat augmentada. Anem a veure una opció de realitat virtual. Quan obrim la realitat virtual, per defecte ens demana que col·loquem el dispositiu dins unes ulleres. Ara bé, si no en tenim, l'únic que hem de fer és clicar en aquesta zona i podem treballar-ho igual. Fixem-nos que hi ha diferents punts on si fiquem el cursor i cliquem, ens dona informació. Fiquem el cursor a sobre, tanquem, obrim més punts i podem visitar diferents ruïnes, diferents monuments. Com comentava, podem viatjar sota el mar, podem anar a l'espai, hi ha un munt d'escenaris a consultar. Us animo moltíssim a que els mireu. Bé, ja heu vist que és una aplicació fàcil, intuïtiva, molt visual, mai millor dit. Té més funcions que us puc fer en un segon vídeo on us explicaria, per exemple, com podem fer recorreguts virtuals amb la nostra aula,
Podem visitar de manera conjunta qualsevol museu, qualsevol espai. Mentre nosaltres com a professors fem de guia i els anem explicant coses i els anem marcant punts interessants i els alumnes veuen a temps real tot això, si esteu interessats en que faci aquest vídeo, deixeu-me els comentaris. Com sempre, qualsevol dubte que tingueu, em podeu contactar a través de les xarxes socials de Llapis.t. M'aniria molt bé que em poséssiu un like al vídeo, això farà que l'algoritme de YouTube sàpiga que aquest vídeo és interessant i que arribi a més gent. Us podeu subscriure al canal, em podeu deixar un comentari. Moltes gràcies per escoltar-me i fins la propera!